El futur del cinema a l'Ambra de la Garriga segueix incert. Els propietaris de l'edifici, els gestors del cinema, l'Ajuntament i la plataforma SOS a l'Ambra s'han reunit aquest dilluns sense tancar un acord sobre la possibilitat d'arreglar la teulada. La propietat ha demanat una setmana més per estudiar diferents pressupostos i decidir si pot assumir el cost de la reforma. L'Ajuntament ha assegurat que facilitarà tots els tràmits legals en cas que es decideixi intervenir en la coberta. Els gestors de la sala, per la seva banda, esperaran a la decisió del propietari i SOS a l'Ambra ja ha convocat una reunió el proper 9 de gener per afrontar la nova situació, tant si la teulada s'arregla com si no.